Bona dia de Sant Jordi a tothom. Jo avui no us vull recomanar cap llibre en concret. El que sí que voldria recomanar-vos és que feu servir la biblioteca del casal. Aquí estic en el racó de llegir, dedicat als més menuts, i en el nostre local també tenim la secció infantil de la biblioteca. A més, recentment hem rebut de l'associació Llibre Viu una donació de llibres amb l'Eric Castell o el Massagran, que són uns còmics que jo llegia quan era petit i que em fa molta il·lusió que tinguem aquí al Casal Català de Brussel·les. E se volets lieger en aranès, auem també llibres en aranès que mos ha donat l'Institut d'Estudis Aranesi amb tota l'amabilitat del món. Si voleu aprendre aranès, també tenim un curs d'aranès que fem cada setmana. I aquí també tenim la nostra biblioteca, una biblioteca farcida de llibres que estan a la vostra disposició. Durant temps de pandèmia, malauradament, el local no està obert tota l'estona, però els dimecres, si envieu un correu electrònic, la nostra coordinadora, la Sílvia Ruiz, estarà encantada de rebre-us i donar-vos els llibres que vulgueu endur-vos per llegir. Lectura és cultura, feliç Sant Jordi a tothom i som casal.